Amb motiu del cinquè aniversari de l'accident de Fukushima, la xarxa per la sobirania energètica, formada per desenes d'entitats com ara Greenpeace o Ecologistes en Acció, ha fet aquest dissabte una plantada de creus simbòlica en homenatge a les víctimes. L'acte va tindre lloc a la platja de l'Almadrava amb la central nuclear Vandellòs 2 com a escenari. Després de cinc anys s'ha vist la gravetat, o s'ha confirmat la gravetat de l'accident nuclear que va tenir el Japó, de les conseqüències greus que hi ha en aquests moments i també ha quedat en evidència, amb aquest cinquè aniversari, la manca d'una política informativa clara i transparent per part del govern del Japó. Hi ha una oposició molt forta, pràcticament més del 60% de la societat japonesa, tot i la seva, que són gent molt disciplinada, està en contra de reactivar aquests reactors. Durant la lectura del manifest, l'organització va demanar el compliment del calendari de tancament de les centrals nuclears i que no s'allarguin els permisos d'explotació de les empreses. A l'acte també va assistir el senador d'Esquerra Republicana de Catalunya, Josep Rufà. Segons Rufà, el procés de tancament de les centrals nuclears passa per l'aposta per les energies renovables i la racionalització del consum energètic. Inclús ara doncs, tenim unes empreses situades de cogeneració i de cicles combinats que també estan contaminant molt més encara de les que són les nuclears. Llavors, per nosaltres creiem que tot això s'ha de fer un repensament de quines són les necessitats reals i creiem molt en el tema de són les energies alternatives perquè se demostra que amb energies alternatives doncs, que es podem autoabastre com a mínim particularment. Llavors, si el que és el consum particular ja se desconnectés de la xarxa en gran part, totes aquestes empreses, totes aquestes nuclears, el dia del seu acabament no caldria ni construir-ne més ni allargar les pròrrogues. En aquest sentit, al Congrés dels Diputats ja s'ha signat un acord amb tots els partits polítics, a excepció del PP. L'important és que ja s'ha fet un acord a la Comissió d'Energia del Congrés dels Diputats, a la qual vaig assistir perquè em van convidar, el diputat d'aquí Tarragona, que està dintre de la comissió, i ja es va, tots els partits que havien allà al Parlament, al Congreso, excepte el PP, ja van firmar un acord que conforme derogarien la llei que dèiem del sol, no? Aquesta llei que és tan dura, que està imposant uns impostos a la gent que es vol fer cogeneració i altres mesures. O sigui que això, que hi hagi una mica, perquè està dintre Ciutadans, està Esquerra, està el PNV, està Convergència, està el Partit Socialista, si tot t'anigués bé, en un principi ja hi ha un acord per derogar aquesta llei. La xarxa per la sobirania energètica té previstos altres actes en aquest sentit en els propers mesos arreu de Catalunya.